L'Ateneu Cultural Pablo Picasso va quedar petit per acollir a tota la gent que volia assistir a la xerrada sobre participacions preferents i deute subordinat que organitzaven l'Ajuntament de Viladecans i l'Associació d'Usuaris de Banca ADICAE. La venda d'aquests productes financers de dubtosa solvència es troba al mig d'una tempesta social per la sospita fundada que les entitats que el van ofertar van fer servir pràctiques abusives i opaques. El perfil dels afectats és un perfil de, de, de gent gran, de gent de, de més de 60 anys, amb un 80% dels seus estalvis dipositats en preferents o, o deute subordinat, que no són usuaris aptes per, la, per tenir aquests productes financers de risc, és a dir, són estalviadors i no pas inversors, gent de classe treballadora que, al cap i a la fi, eh, doncs van ser enganyats per part de les entitats financeres a, a l'hora de comercialitzar-los i ja aquests productes. Les demandes col·lectives són la via que molts dels afectats han trobat per provar de recuperar els diners. I és que es calcula que la coneguda com a estafa de les preferents afecta a prop de 600.000 famílies a tot Catalunya. Sobretot que, que no es quedi a casa, que, que acudeixi a l'associació a, a, a informar-se on els orientarem i, i bàsicament els empoderarem perquè prenguin la, la decisió eh, més adient pel, pel seu cas. La nota d'optimisme és que hi ha un 97% d'èxit de, de, les demandes judicials i, i per tant no podem permetre que després de tants anys de treball, tants, anys d'estalvi, doncs les entitats financeres ens incautin uns diners que, que són nostres.